Nicolae Ceaușescu va ser l'últim dictador comunista d'Europa. Però el règim de Ceaușescu no va ser una simple dictadura comunista. Al centre de la capital de Romania s'alça el palau més gran del món. Sembla un monument heretat d'un pròsper reialme antic. Té menys de 20 anys. Romania és, des de fa molt de temps, un dels països més pobres d'Europa. Però fins a les acaballes dels anys 80, aquestes avingudes polsegoses van ser el decorat d'un dels règims més exòtics que hagi conegut mai Europa. Tot plegat era teatre. Teatre a gran escala. Amb 22 milions d'espectadors que aplaudien a l'uníson. Nosaltres mateixos ens dèiem els aplaudidors. D'actors, en canvi, només n'hi havia un. O, segons com es miri, dos. La parella protagonista. A mi em semblava bona persona. Li agradaven els nostres espectacles. En acabat, venia i ens donava les gràcies per l'actuació. Tenia un tracte agradable. No s'han de treure conclusions precipitades. El temps dirà quin lloc li pertoca ocupar a la història. Mentrestant, el que no es pot fer és negar la importància de Ceaușescu com a estadista, com a home d'estat. L'ideal de Nicolae Ceaușescu s'escenificava en muntatges espectaculars. El país sencer es va convertir en un teatre. Cada romanès hi feia el seu paper. Però només hi havia una estrella. El rei del comunisme. La pompa i l'esplendor de Nicolae Ceaușescu. El 21 d'agost de 1968, un dirigent comunista jove i inexpert va convocar una manifestació multitudinària que va obligar el seu partit a fer un cop de timó important. Nicolae Ceaușescu, fill d'un camperol, feia 3 anys que exercia el poder a Romania. Fins llavors se l'havia considerat un titella de la vella guàrdia, però la seva imatge va cobrar un nou protagonisme des del moment que es va oposar a la invasió russa de Txecoslovàquia. Aquell matí, la meva mare, el cel sigui, jo me l'estimava molt, la meva mare, li tenia adoració. Aquell matí, dic, tornava del mercat amb una bossa de cireres. Va entrar per la porta i em va dir cridant, Cornelius, fill, els russos han entrat a Txecoslovàquia. Vam decidir que Ceaușescu declararia públicament que, si s'ocupava ni que fos un pam de territori romanès, obriríem foc. Pătrunderea trupelor celor ciste socialiste în Ceoslovacia constituie o mare greșeală, o primejdie gravă pentru pacea în Europa, pentru soarta socialismului în lume. Ceaușescu va fer el paper d'heroi. El públic va respondre amb entusiasme. Em vaig vestir i vaig baixar corrents a la plaça on hi havia la seu del comitè central. Per desgràcia, quan hi vaig arribar l'acte ja s'havia acabat, però, de totes maneres, només per l'atmosfera que s'hi respirava, puc dir que aquell dia em vaig sentir orgullós de ser romanès. L'oposició a Moscou va representar el llançament internacional de Ceaușescu. Figures polítiques d'arreu del món van passar per Bucarest. Ceaușescu organitzava grans concentracions per donar-los la benvinguda. Mm.
Eren grans espectacles, però també eren alguna cosa més. Per primera vegada, un dirigent romanès tenia la categoria d'estadista internacional. Des de Romania, a mig camí entre Orient i Occident, es va contribuir a posar les bases per al Tractat de Pau de l'Orient Mitjà. El món es va fer amic de Ceausescu. El país se sentia orgullós d'ell mateix. Ceausescu va convèncer els romanesos que ja no eren una colònia soviètica, que ja no eren els esclaus de Moscou, que ja no eren una colla de replegats. Ens va fer creure que tornàvem a ser algú. Ceausescu va escenificar la seva oposició a Moscou, com si es tractés d'una continuació de l'antiga lluita per la independència. El mateix partit que havia prohibit les exhibicions nacionalistes, tot d'una es dedicava a organitzar-ne. Tineți minte cuvintele lui Ștefan, care va fost baci până la adânci bătrânețe. Ceausescu, envoltat de cavallers medievals, també participava a les desfilades. Estava convençut que seguia els passos dels reis que havien alliberat Romania dels exèrcits estrangers. Ceausescu va saber representar aquest poble i aquest país amb dignitat. No va consentir que ningú ens trepitgés, com ja ens havien trepitjat els turcs, els russos, els Habsburg i els alemanys. Molta gent que no era comunista va donar suport al nou dirigent, incloent-hi els intel·lectuals nacionalistes, que van omplir pàgines i pàgines d'elogis entusiastes. Havia nascut el culte a la personalitat de Nicolae Ceausescu. La teva mera existència és un miracle. Els romanesos som olencs i nus, t'esperem des de sempre. Quan diem Ceausescu, diem Romania. Quan tu parles, les pedres esdevenen muntanyes. El seu nom és conegut arreu del món. Ha arribat més lluny que cap príncep del passat. Ha portat arreu del món els nostres valors i el nostre desig d'un món millor i més just. Es diu Nicolae Ceausescu. Tots els articles encomiàstics que vaig escriure tenien un objectiu molt determinat. Vaig fer servir el nom de Ceausescu a tall de segell, de vehicle per un missatge de caràcter nacionalista. Li col·locàvem al damunt les nostres idees i el fèiem servir de bèstia de càrrega. Ceausescu no mirava sempre enrere. També va contribuir decisivament a modernitzar i industrialitzar Romania. Els grups musicals sorgits de les cadenes de producció es congratulaven de la construcció de grans factories. Els camperols empobrits els traslladaven a blocs de pisos de nova planta. El país, un dels més subdesenvolupats d'Europa, va passar a ser en poc temps una mica menys subdesenvolupat. Llavors teníem tot el que ens feia falta. Matèries primeres, màquines, eines... Eines ben fetes, no com ara. Es notava que ens volien ajudar. I si havíem d'anar a l'hospital, no era com ara, que hem de subornar tothom. Estava tot més ben organitzat. Els comunistes van encarregar a molts artistes plàstics que pintessin retrats del seu líder. Cap altre dictador ha tingut tantes cares. La lleialtat al règim no era imprescindible. El partit oferia incentius als que agafaven el pinzell. Els vaig integrar dins els meus quadres com a personatges. Em pagaven en efectiu i no em pagaven malament. L'únic que em sap greu és no haver-los retratat més sovint. Potser ara tindria més diners. Hauria pogut viure al desert de Gobi, al planeta Mart, a Occident o on fos. Jo hauria pintat de la mateixa manera.
Aquí, tots els clients hi són benvinguts. M'és igual que tinguis una ideologia o una altra, que siguis el cap d'estat d'un país o d'un altre. Jo pinto com a mi m'agrada. I si el resultat t'agrada, em pagues i ja està. Necessito diners per viure. Els artistes passem amb poca cosa, és veritat, però l'art no pot viure sense diners. Les ambicions artístiques de Ceausescu anaven més enllà dels retrats, la música amateur i la poesia a l'auditòria. Ell volia arribar a un públic molt més ampli, el dels estadis. Així va néixer un nou tipus de teatre polític que combinava les arts escèniques amb les manifestacions multitudinàries. Tot el país es va trobar convertit en intèrpret d'un espectacle basat en ell mateix. Els espectacles. Tots aquells espectacles tenien un objectiu marcadament polític. El missatge que volíem transmetre a la població era: doneu suport al Partit Comunista. Els hi fèiem arribar eslògans i idees. Estàvem construint una nació. Ens feien plegar de la fàbrica 2 mesos abans i ens tenien a l'estadi assajant 8 hores al dia amb 2 pauses. Vaig participar a tots els espectacles que us pugueu imaginar. Per l'aniversari d'ell, per l'aniversari d'ella, pel 23 d'agost, pel 1er de maig, dia del treball, pel 1er de juny, dia de la infantesa, pel 2 de maig, dia de la joventut. No passava un mes que no hi hagués algun espectacle d'aquells. Tota la meva infantesa hi està lligada. Tot havia de ser bonic i tot havia d'estar al servei del missatge polític. La collita havia de ser abundosa, els treballadors havien de treballar amb alegria i tot s'havia d'expressar coreogràficament. A vegades portàvem granota i casc per representar la classe obrera, els miners i els operaris de les fàbriques. Altres companys anaven vestits amb uniforme militar. Ens donaven unes cartolines numerades de l'1 al 5. Llavors hi havia algú que cridava el número i quan aixecàvem les cartolines apareixia una imatge. Per exemple, la cara d'Elena Ceausescu. Tot al voltant de la pista hi havia unes marques de colors. I cada nen tenia assignat un color, també. En un moment determinat, els nens irrompien a l'estadi corrent i començaven a sonar els timbals. Era el senyal perquè s'ajupissin i el missatge quedava a la vista. Mihai Voievod, domn al țării românești, al Ardealului și a toată... Les escenes històriques establien paral·lelismes evidents. El cabdill de Sèvol havia plantat cara als romans igual que Ceausescu plantava cara als russos. Esteve el Gran i Miquel el Brau havien unit Romania. El missatge era clar. Quan parlàvem d'Esteve el Gran i del territori que havia governat Esteve el Gran, estàvem enviant un missatge molt concret a la Unió Soviètica.
Vaig escriure uns quants espectacles de tema històric i els vells generals ploraven i tot veient-los. Això perquè vegeu el poder de vocació que tenia. No totes les reaccions eren tan emotives. Al final estàvem impacients i tot. Teníem ganes de veure com sortia tot plegat. Des de les grades era bonic de veure. A mi m'agradava assistir-hi, la veritat sigui dita. Per què? Doncs perquè era un dia que podíem prendre el sol i menjar en colla. Ens ho passàvem bé. El públic també participava en l'espectacle en un moment o altre. Ceausescu i els membres del comitè central eren els únics espectadors de debò, fins que, al final de l'espectacle, els papers s'invertien. Actors i públic es giraven cap a la llotja per aplaudir Nicolae Ceausescu i la seva esposa. Els actors s'havien convertit en espectadors i viceversa. En aquell moment, el partit i el poble eren la mateixa cosa. Pensàvem i respiràvem a l'uníson. El lideratge de Ceausescu reflectia el sentiment del poble. El suport que tenia era absolut. El simbolisme d'estadi es va traslladar a la política. L'any 1974, Ceausescu jurava el càrrec de president de Romania. Tractant-se d'un país comunista, l'atrezzo de la cerimònia no podia ser més sorprenent. Em van dir que dissenyés un ceptre. Volien fer un obsequi a Nicolae Ceausescu i havien decidit que seria un ceptre. A mi se'm va fer una mica estrany que volguéssim regalar un ceptre a un dirigent comunista, però al final la idea em va fer una certa gràcia perquè jo l'enyorava, l'època de la monarquia. Romania era regat. În nume de mari adunări naționale, vă rog să primiți simbolurile demnității și prestigiului ale puterii de stat, ale autorității suverane a poporului român, ale voinții sale de a se dezvolta liber și independent pe calea socialismului și comunismului. Un dirigent comunista rebia el símbol per excel·lència de l'opressió feudal. S'ha pus problema, domnule, acest obiectiu... Un ceptre no es pot presentar tal qual ni embolicat en un tros de paper. Per això li vam fer un estoig, també. Un estoig tot folrat de vellut amb un espai buit a dins de la mida exacta del ceptre. L'abast del teatre de Ceausescu és cada vegada més gran i més profund. Els mitjans de comunicació havien de reproduir la imatge de Romania que s'oferia als estadis. Les consignes eren ben simples. Els titulars havien de parlar d'èxits extraordinaris de l'era de Nicolae Ceausescu, de fita sense parió a la història de Romania, etc. I tot plegat havia de convergir al cim de la piràmide, allà on s'orquestrava tot. Dit d'una altra manera, el cap de l'Estat, el líder del partit, el cap de l'exèrcit, Nicolae Ceausescu.
Hi havia 12 o 14 correctors treballant per torns. La nostra feina consistia a llegir tots els articles del diari i assegurar-nos que no hi hagués faltes d'ortografia, sobretot en els noms de Nicolae Ceaușescu i Elena Ceaușescu. En principi no són difícils d'escriure, però quan un se'ls troba 40 vegades a cada pàgina, és fàcil distreure's. Tothom tenia el seu paper. Els periodistes feien preguntes innòcues i els entrevistats donaven les respostes que la premsa i els dirigents del partit esperaven sentir. Am urmărit cu profundă satisfacție patriotică magistralul raport expus de secretarul general al Partidului Comunist Român, tovarășul Nicolae Ceaușescu, raport în care și noi, constructorii, ne regăsim în amplele programe de dezvoltare a investițiilor din țara noastră. No es podia cometre el més mínim error. Les normes eren estrictes. No es podia ensenyar res que se sortís del guió i no es podia enfocar el perfil esquerre de Ceaușescu. Si la càmera li hagués enfocat el perfil esquerre, tothom hauria vist la pell tacada d'un vell amb el fetge tocat. També es donava la circumstància que Ceaușescu caquejava força. Quan havia de dir poble, per exemple, s'entortolligava i deia poble. Per tant, no l'havíem d'enfocar mentre parlava, ni mentre intercanviava impressions amb els membres del comitè central. Només el podíem enfocar quan aplaudia i quan somreia. Després, hi havia un moment clàssic, que era quan els nens li regalaven flors al final de l'espectacle. Aquest moment no podia faltar en cap retransmissió. Sempre havia volgut ser periodista, des de petit. I sí, em podria haver col·locat en un diari de poca tirada. Segurament així no hauria tingut mai la sensació d'haver-me venut. Però saber que la gent està veient a la televisió dona una gran satisfacció. Encara que ara em faci sentir culpable, perquè no puc dir que ningú m'obligués a fer la feina que feia. Crec que tots els que formaven part de l'aparell propagandístic de la dictadura en vam ser còmplices fins a un cert punt. Però amb l'ambició i el patriotisme dels ciutadans no n'hi havia prou. Els que no s'autoconvencien de la necessitat de fer el que se'ls demanava, els convencia la policia secreta. De tant en tant, ens saltava alguna falta d'ortografia. Per exemple, escrivíem el nom de manera que es llegia Nicolae, en comptes de Nicolae, que en romanès queda una mica pornogràfic. No sé com traduir-ho. És com dir Titolae o una cosa així. No ben bé, però més o menys. Si tenies la mala sort de cometre un error així, no fallava. Venia la seguretat a interrogar-te tu i els teus companys per veure si la rata era premeditada. L'esposa de Ceaușescu, Elena, també interpretava un paper en aquell teatre vivent que era Romania. Havia deixat l'escola als 14 anys amb bones notes de costura, però els mitjans romanesos l'havien de presentar com una persona molt més intel·ligent.
La camarada Elena Ceaușescu havia de tenir un paper especial. A les ciutats on hi havia alguna infraestructura científica, a les ciutats on hi havia universitat, sobretot, s'havia d'associar el seu nom amb ciència, educació i cultura. No es podia dir simplement la camarada Elena Ceaușescu. S'havia de fer servir una fórmula que es va fer famosa. Científica de renom internacional. Els poetes van posar fil a l'agulla, com ja havien fet en el cas de Ceaușescu. Però el culte de la gran química va marcar l'inici d'una fase, diguem-ne, més creativa. Amb Nicolae, els poetes exageraven. Amb Elena, inventaven directament. Lletres d'or i garlandes d'espígol adornen aquest dia de glòria. El dia en què Romania va veure néixer una dona sense parió en la història. Em confesso culpable d'haver-li dedicat uns quants poemes, però no ho vaig fer en benefici propi. Jo vivia a la 8a planta d'un bloc de pisos dels afores de Bucarest. Si vaig escriure aquells poemes, va ser per convèncer-la que donés suport a la cultura romanesa. Es podria dir que intentava amansir-la, com en aquella obra de Shakespeare, L'amansiment de la fúria. Recordo una vegada que havia de memoritzar un poema dedicat a Elena Ceaușescu i no hi havia manera, no m'entrava. Em vaig enrabiar tant que vaig dir: prou, no me'ls penso vendre, aquests disbarats, no me'ls crec. El poema parlava del seu esguard, del seu pensament, de la dona tan fantàstica que era. Una animalada com una casa. Doncs bé, la meva mare se'n va endur a un racó i em va dir: que ets boig, que vols que ens detinguin a tots? Mira, tu quan hagis de dir que és com una mare, que ens estima o que és una científica de renom internacional, imagina't que parles de mi. Gândește-te că sunt eu. Lângă marea lui iubire pentru om și pentru țară, e tovarășa Elena Ceaușescu, militant și om de știință, ce în lupta comunistă și-a pus viața cu credință, devenind, prin fapta vieții, eroină legendară. Només hi havia un altre país capaç de rivalitzar amb Romania a l'hora de retre homenatge al seu cap d'estat. L'any 1978, el govern britànic va convidar Ceaușescu a visitar oficialment el Regne Unit. Ceaușescu havia dit que només vindria a la Gran Bretanya en visita oficial. Volia tota la parafernàlia. Prințul Charles al țării Gallimor, Wales, prințesa Anne, prințesa Margaret, ducele și ducesa de Kent. A propòsit d'això, hi ha unes paraules meves que potser val la pena recordar. Diu... Em va prendre nota el meu secretari, el 12 de juny, és a dir, abans de la visita. El ministre ha comentat: qui ha donat el vistiplau? Si he estat jo, me'n penedeixo. Encara recordo els nervis que vaig passar quan vam deixar enrere Victoria Station i vam enfilar el passeig. Si hi hagués hagut moltes pancartes i molts crits de protesta, hauria fet molt mala impressió. Els britànics havien convidat Ceaușescu perquè els comprés avions. Havia arribat el moment de comprovar si l'economia romanesa anava tan bé com ell deia. Les negociacions amb British Aerospace i amb els seus socis de la Rolls-Royce van començar malament i van acabar malament. Romania era un país pobre, molt pobre, per més que volguessin aparentar una altra cosa.
Quan es van veure entre l'espasa i la paret, es van empescar una cosa anomenada acord de compensació, que consistia a pagar no en diners, sinó en espècie, és a dir, amb coses absolutament inútils, que tant podien ser taronges, com naps, com tubs de plom, com qualsevol altra cosa. Vam rebre un informe del nostre ambaixador que deixava molt clar que era el pitjor règim dictatorial del món. Sí, més o menys. Si vol les paraules exactes, les puc buscar. Pel que fa a la senyora Ceausescu, deia que era un escurçor. Vam estar molt pendents en tot moment d'Elena Ceausescu. A Bucarest m'havien recomanat insistentment que procuréssim tenir-la contenta. Com que era química de professió, si més no és el que deien, vam aconseguir que el Reial Institut de Química li entregués no sé quina mena de diploma. El cas és que ella va estar molt contenta. Ell va estar molt content. I nosaltres també vam estar molt contents perquè havíem fet content tot el seguici. Fins als anys 80, els espectacles de Ceausescu s'havien inspirat en fets reals. Però va arribar un moment, al començament de la dècada, que Romania va deixar de seguir el guió. Les fàbriques noves s'havien quedat antiquades. La crisi del petroli havia encarit l'energia. Hi havia escassetat d'aliments i talls en el subministrament elèctric. Però també hi havia una solució evident: reescriure la realitat. Això va passar quan jo era dels joves pioners, abans dels espectacles i de les desfilades. Un matí ens van portar a vora la riba del Danubi perquè donéssim la benvinguda a Ceausescu, que ens venia a visitar coincidint amb la festa de la collita. Ens van tenir tot el dia esperant, fins a les 6 de la tarda, que és quan va arribar ell a bord del seu helicòpter. Va sortir, va donar la mà a algunes persones i va passar revista una selecció de productes de la collita que li havien preparat expressament, fora d'unes quantes panotxes, quatre carbasses i algun meló, la resta estava tot fet de polistirè, de fusta i d'un tipus de plàstic. Tot molt ben pintat perquè fes patxoca. El formatge era de polistirè, l'embotit de fusta, etc. La gent feia tres dies que assajaven, de manera que, si hi haguessin sigut de debò, els productes frescos s'haurien fet malbé amb la calor. Però igualment, la veritat és que en aquella època, a les botigues no se n'hi veien gaires d'hortalisses. Recordo que patíem per si se li acudia agafar alguna cosa i tastar-la, per si se li acudia fer un mos del que fos. Segons la premsa, l'economia romanesa continuava la seva ràpida expansió. No ens les vam creure mai, les estadístiques. Era evident que estaven inflades. Saltava a la vista. Tothom coneixia gent a pagès que li deia la veritat. I els periodistes que parlaven amb els pagesos també ho deien, que la situació era catastròfica.
Eren fiables les estadístiques de Ceausescu dels anys 80? Quines estadístiques? Per què ens hem de basar en estadístiques? Vostè em pregunta si les estadístiques eren certes, i jo li dic, parlem de fets. Si no tens prou aigua per rentar-te, si no tens prou paper de vàter, si no tens ni sabó, si només pots comprar una quantitat determinada de pa, volíem demostrar que la nostra producció agrícola era superior en tots els sentits a la soviètica. Per això, en alguns casos molt concrets, les xifres no reflectien la realitat. Al llarg dels anys 80, els espectacles es van anar fent cada vegada més grans i més complexos. Eren temps difícils i l'actitud del partit ja no era la mateixa d'abans. El que temps enrere havia estat un instrument de persuasió s'havia convertit en un bàlsam col·lectiu. Si vol que li digui la veritat, crec que a molta gent li agradaven aquells espectacles. Estaven fets amb bon gust i treballaven els millors directors, el millor del teatre, els millors poetes. A la gent li agradava. Obres d'art? No, de cap manera. Ningú es considerava obres d'art. Eren monuments al kitsch, més aviat. S'hi havia de participar per obligació. La idea era fer-ho senzill, perquè després, multiplicat per 400, ja quedava bé. Els passos eren molt bàsics. Segàvem així. Els quadres de construcció fèiem servir pic i pala. Un 23 d'agost es representava l'escena de Decebal i Trajà. Trajà havia de matar Decebal. Recordo que vaig veure un assaig i vaig pensar, com ho faré per retransmetre això sense fer el ridícul? Quan l'actor de tercera categoria que feia de Trajà li clavava l'espasa a Decebal, vaig obrir molt el pla perquè el públic no veiés aquella atrocitat. I no ho dic perquè l'escena fos violenta, sinó perquè la interpretació era molt dolenta. Ara la gent diu que els últims 45 anys de la història de Romania, els anys del comunisme, van ser un desastre. És una bestiesa. És una bestiesa que els romanesos se sabessin mal governats durant 45 anys i tot i així aplaudissin el govern. Estem parlant de centenars de milers, de milions de persones. I és clar que havíem de cantar, per força. Sempre hi havia algú del partit a prop. Activistes en deien, exacte. I eren els que ens donaven les consignes. Les portaven escrites en un paper. Si cridaves res que no fos el que t'havien dit, et detenien fulminantment. Si no compareixies, et castigaven. Et retenien el sou i també et podien fer baixar de categoria. L'economia romanesa havia tocat fons. Qui en tenia la culpa, però? Segons Ceausescu, els estrangers, i més concretament els bancs internacionals, que li havien concedit crèdits milionaris. La solució, sempre segons Ceausescu, passava per exportar la producció agrícola i ramadera per eixugar el deute extern, que pujava un total de 10.000 milions de dòlars. A Romania, mentrestant, els supermercats estaven buits. Romania!
Els romanesos vam demostrar molt de valor. En el moment que les finances internacionals van intentar ofegar-nos, ens vam estrènyer el cinturó, vam passar gana i vam pagar el deute. Vam lluitar per conservar la dignitat, per demostrar que un país podia mantenir el cap alt en comptes d'ajupir-lo sota el jou de la globalització que amenaça de sotmetre el planeta sencer. Nosaltres, els romanesos, vam ser els primers a plantar-li cara. Igual que vam lluitar contra els imperialismes otomà i soviètic, ara lluitem contra la globalització, que no deixa de ser una altra forma d'imperialisme. El 1 de maig de 1983 es va estrenar un nou musical a Bucarest. Per primera i única vegada, un actor interpretava Ceausescu en escena. Jo interpretava un paper. Vaig tenir llargues converses amb el director, que em va explicar que ell també hi havia cregut en el comunisme, que en un moment determinat havia estat convençut que entre tots estaven construint un estat socialista. Em vaig preparar el paper imaginant-me que era ell. Era l'única manera. Si hagués pensat en Ceausescu, només hauria pogut fer gestos obscens. Faceți ca asta lume să aibă parte dreaptă, egală fiecare, și să trăim ca frați. Hi havia gent que s'ocupava de la seguretat de les instal·lacions. Tothom necessitava un passi per entrar. Ens escorcollaven, etc. Em vaig adonar que començaven a confondre'm amb el personatge que interpretava. I allò em va estressar molt. Em vaig tornar mig paranoic. Quan arribava, els guàrdies de seguretat em rebien amb la salutació militar. Recordo que entre les ballarines n'hi havia una que era molt amiga meva. Un dia vam aprofitar un descans per sortir a fumar i ella se'n va seure a la falda. Vam fer un cigarret i vam tornar a entrar. Llavors se'm va acostar un coronel i em va dir: "Fes el favor d'anar amb més de compte. No ets un actor qualsevol. El camarada Ceausescu amb una ballarina a la falda. Es podia malinterpretar. Sisplau, no les facis aquestes coses." Un cop l'espectacle es va haver retransmès a tot el país, evitava els llocs públics. Aquell actor i cantant de segona fila s'havia convertit en l'encarnació de Ceausescu. Notava la repulsió que provocava en la gent que em trobava pel carrer. La gent em mirava malament i em deia: "Ja et vaig veure fent de Ceausescu." La dècada avançava i els problemes de Romania no se solucionaven. Però Ceausescu estava ocupat construint un nou decorat, el més gran de la seva història. S'havia proposat remodelar el centre de Bucarest. Molts edificis històrics els van tirar a terra perquè destorbaven el seu projecte. Alguns els van canviar d'ubicació. Sospitàvem que ens enderrocarien l'església o que ens la traslladarien, perquè cada vegada que els Ceausescu havien de passar amb cotxe per davant, ens venia a veure un agent de la policia secreta per avisar-nos que no deixéssim resar ni dins ni fora del temple i que no toquéssim les campanes. Finalment, el 1986, per decret de Nicolae Ceausescu, van desplaçar l'església 23 metres i tot al voltant i van construir blocs de pisos perquè l'edifici quedés ben amagat.
era com una visió de l'apocalipsi. Excavadores a la porta de l'església, hordes de treballadors i munts de runa per tot arreu. Va ser un sacrilegi. Vaig desitjar que Nostre Senyor li enviés a Ceaușescu el càstig que finalment va rebre. Ceaușescu continuava creient-se el seu personatge, el rei antic que guiava el poble cap a la modernitat. El nou món que havia dissenyat, els camperols havien de viure en blocs de pisos, i ell en un palau rutilant, el més gran del món. El palau era la nineta dels seus ulls. A vegades visitava les obres tres cops al dia, fins i tot els diumenges. Es considerava l'arquitecte i el constructor d'aquella obra faraònica. El palau de Ceaușescu era a prop de casa nostra, que era una casa antiga, i Ceaușescu no ho podia sofrir. Deia que allò semblava un poblat gitano. Això és el que ens van dir quan van tirar terra al barri. No hi trobaran ni un centímetre de material llis al palau. Tot el que es podia decorar, es va decorar. Tant li feia el que costés. Pensin que en tot l'edifici no hi ha res que sigui d'importació. Si necessitàvem ni que fos una eina que no es fabricava a Romania, es construïa una fàbrica expressament perquè no l'haguéssim de comprar a fora. Es tractava de demostrar que els romanesos podien fer qualsevol cosa que poguessin fer els europeus capitalistes i sense ajuda. Ens van dir que ens donarien un pis de dues habitacions. Ens van dir, a partir d'ara sí que viureu a la ciutat. Qualsevol hauria sabut interpretar els plànols. Qualsevol, menys ells. El que construíem un dia ho havíem d'enderrocar l'endemà i tornar-ho a construir d'una altra manera l'endemà passat. Així, una vegada i una altra. Fins i tot vam haver d'enderrocar i reconstruir escales. Els pisos no tenien clavegueram. Darrere de cada bloc hi havia una comuna a l'aire lliure. Una per cada pis. Allò era com viure pagès. I les persones grans, que no podien caminar tant de tros, havien de fer servir un urinal que, encabat, l'endemà al matí, s'havia d'anar a buidar. Vam fer la tercera catifa més gran del món. Un cop a terra, pesava tant que no es podia ni desenrotllar. Volien que semblés ben fet, però eren quatre parets prefabricades i para de comptar. Entraves per la porta i et feia l'efecte que vivies en un teatre. Més que un palau, allò semblava un plató, un teatre. Perquè el teatre, res del que s'hi veu és real. Res del que s'hi veu és veritat. Tots són decorats. Els romanesos es van acostumar a viure sense aigua, calefacció ni electricitat. Havien de fer cua per tot. Finalment, la realitat va poder més que el teatre. Quan es va fer l'última desfilada, ni tan sols l'espectacle era de debò. Quan passàvem pel seu davant, saludàvem i ell ens tornava la salutació. Però els crits sortien dels altaveus. Visca, visca! Nosaltres ja no dèiem res.
Era un disbarat. Tot estava enregistrat. Ningú aplaudia, ni cridava, ni res. Tot estava enregistrat. Se'ns menjava la ràbia. Ens havíem passat tota la nit fent cua per aconseguir una mica de carn. I l'endemà ens tocava anar a retre homenatge als grans dirigents. Un espectacle petit costava un quart de milió de dòlars pel Camp Baix, que eren molts diners llavors. I és clar que no ens agradava el règim. En volíem un altre de millor. N'estàvem tips de veure programes patriòtics a la televisió. Nosaltres volíem veure partits de futbol i no programes patriòtics. Els polítics i els poetes cada vegada tenien menys motius per donar suport al seu líder. De fet, només els en quedava un. El que em va convèncer de continuar al seu gabinet durant tant de temps va ser que Ceaușescu havia representat Romania amb dignitat i havia tingut prou valor per oposar-se a l'hegemonia soviètica fins a l'últim moment. No crec que Ceaușescu plantés cara als russos, ni m'importa. Quan penso en Hongria, en Txecoslovàquia, fins i tot en Bulgària, crec que l'ocupació romanesa va ser pitjor que l'ocupació russa. Crec que si els russos haguessin ocupat Romania durant aquells 50 anys, el poble almenys hauria tingut un enemic visible. No es pot lluitar contra un mateix. El 21 de desembre de 1989, Ceaușescu va organitzar una concentració multitudinària davant de la seu del Comitè Central. Aquesta plaça havia estat l'escenari de la seva primera representació i va ser l'escenari de l'última. Estàvem fent una panoràmica de la plaça. Tot d'una em vaig adonar que hi havia gent trepitjant les pancartes patriòtiques i vaig anar amb molt de compte d'enfocar només el sector de la plaça on la multitud encara es comportava. Llavors vaig fer aquells plans memorables del balcó quan Ceaușescu va dir: prou, camarades. Doresc de asemenea să adresez mulțumiri inițiatorilor și organizatorilor acestei mari manifestări populare din București, considerând aceasta ca o... La multitud no aplaudia, protestava. A Ceaușescu se li notava el desconcert a la cara. S'havia acabat l'espectacle. Vaig sentir que Elena Ceaușescu li deia a cau d'orella: els anies de prometre 100 més. I llavors ell va començar a fer promeses perquè la gent callés. Però la gent ja no se'l volia escoltar. Ja no es creia en les seves promeses. A més, si no hi havia carn per comprar, per què els volien els diners? Va sentir la temptació de mostrar les imatges dels que trepitjaven les pancartes? No. Ni em va passar pel cap mostrar imatges inapropiades. I no pas per por, sinó per una qüestió d'ètica professional. Un cop oberta la primera bretxa, la fi es va precipitar. La multitud va prendre la seu del Comitè Central per la força. Ceaușescu va fugir a bord d'un helicòpter. Un grup de comunistes de segona fila va formar un govern d'emergència.
Quan vaig veure enlairar-se l'helicòpter de Ceaușescu, vaig tornar cap a casa pensant que, finalment, ens havíem deslliurat de la dictadura i que podria canviar de feina. Però l'esperança em va durar mitja hora. Després de veure aquella colla de buròcrates oportunistes a la televisió, em vaig adonar que no havia canviat res. Semblava un altre acte de la mateixa obra. Și legalitatea. Hi va haver enfrontaments al carrer entre els revolucionaris i les faccions lleials a Ceaușescu. L'helicòpter del president no va arribar gaire lluny. Ell i la seva dona van ser capturats i jutjats a correcuita per un tribunal designat pel nou govern. La mascarada va durar dues hores. Els van declarar culpables de corrupció i d'abocar l'economia nacional a la ruïna i els van afusellar. Han passat 10 anys. Romania té un règim democràtic, però els romanesos trien pràcticament el mateix que anys enrere se'ls imposava. El partit majoritari al Parlament és el comunista. El segon és el nacionalista, encapçalat per un cèlebre poeta. Ceaușescu va ser un gran estadista. Què es proposa de fer amb el seu documental? Què vol? Desmitificar-lo? Tornar-lo a afusellar? Ceaușescu és una figura importantíssima de la història d'aquest país. Vagi a parlar amb la distingida reina d'Anglaterra. Per què el va portar a passejar amb el seu cotxe de cavalls? Si ella no li hagués retut els més alts honors de l'imperi britànic, els romanesos, pobres de nosaltres, no ens hauríem adonat mai de com n'era d'important. Si Ceaușescu ressuscités, hauríem de fer el mateix una altra vegada i, en acabat, l'hauríem de tornar a matar. L'espectacle estava preparat. Ja se n'havien fet les funcions prèvies, però la majoria dels participants es van afegir a la revolució. Es van enfilar dalt dels tancs i van entrar a la seu del Comitè Central. Hauria estat un bon espectacle. Des del punt de vista visual, hauria estat esplèndid.